quina olor des de la cuina, els pastissos són al forn, les mans brutes de farina, sucre, carabassa i ou. Benvinguts a un nou episodi de Tasta al València. Avui ens trobem a Llíria, en la comarca del Camp de Túria. Em trobo en casa de dos dones especials, Eugènia Montesinos Furió i Llúcia Lerma Panblanco. Amb elles parlarem de les trobades, de les coordinadores que conformen l'Escola Valenciana. Jo es faré entrega del seu davantal i començaran a cuinar, però vaig aprofitar a preguntar-li a Llúcia. Llúcia, com va ser que vas entrar a ser part de la coordinadora del Camp de Túria? Doncs vam entrar perquè ens cridaren per a col·laborar en l'organització de la trobada de Llíria en l'any 2000, exactament. Era l'última trobada que fèrem com a coordinadores entre València, Horta Nord i Camp de Túria. Era la darrera trobada que anàvem a fer perquè ja estava en projecte segregar-nos i formar cada comarca una coordinadora pròpia. I res, ens cridaren a mi com a treballadora, que en aquell moment era professora en l'IES Camp de Túria, ara ja estic jubilada, i a Eugènia estaves en les escoles, en les escoles de Sant Vicent. Com ha sigut per a vosaltres, any rere any, participar en les trobades? Penseu que ha estat una bona eina per a fer més fort el valencià? Sí, jo penso que per tots és pràcticament la trobada ha passat per tots els pobles de la comarca, solament hi ha dos o tres pobles que no han organitzat encara trobada, i per sort en cada poble que l'hem organitzada hem deixat un nucli important de gent que s'ha implicat, que està per la defensa del valencià i per la cultura, i això pues, és l'esperó que tenim per continuar en la lluita. I ara, doncs això, ara més que mai. Ahí estem totes. Bueno, doncs jo vos faig entrega del davantal i res, anem a cuinar. Xica, quin davantal mos han donat. Un davantal moníssim. Tasta el valencià. Tastem el valencià. Bueno, anem a lo que anem. Jo primer presentaré el plat de calent, en la caloreta que fa, però va bé. Així li diguem cigrons en salsa, pot ser potatge, a qualsevol lloc, vull dir que té molts noms. Du bleda, si no tenim bleda podem ficar espinac, cebeta, una creïlla, piber roig, o bé arbasana, o bé julivert, el que vulguem. Una picaeta, el julivert per la picaeta, en els alls i les armeletes. Després ja li afegirem l'ou dur. Això són els ingredients, i la sal i l'oli, que està ahí, clara. Després ja veurem el procés. Tu què vas a cuinar, Llucy? Doncs jo vaig a cuinar un plat, diríem que, mira, perfecte per sopar a la fresca. Això que fèiem en estiu, d'eixir al carrer i el veïnat, cada un portava una coseta, això és típic. Es diu sambarot. El que passa és que és el que diríem pimentó en tomateta. En altres comarques li diuen titaina, però a Llíria tradicionalment li diuen sambarot. El que ha aconseguit és una tonyina que es diu tonyina de retalet. Doncs res, és una tomateta en pimentó. Normalment el que es fa és sofregir primer els pinyonets, s'aparten i després es fa el pimentó tallat a quadrets. Se sofreix, se li afegeix l'all picadet i ja de seguida la tomata, que pot ser, si és temporada, una tomata de pera, com aquesta que tenim ací, sempre ben triturada, o tomata de conserva, si és conserva casolana o conserva de pot, no importa. Li afegiríem la tomata i la tonyina, les espècies per al sambarot. I ella li posa una culleradeta de sucre per llevar-li l'acidesa a la tomata, i canyella. La sal la posem al final, perquè com la tonyina va soltant-ne, ja és salada de per si, doncs rectifiquem la sal al final. El postre serà els congrets típics de Llíria, d'acord? Els ingredients, el que passa és que en qualsevol casa arribes i hi ha la cassalleta, l'oli, la farina i el sucre. No du absolutament res més.
I a més és molt fàcil perquè es pasta i en un quart d'hora al forn estan fets. Anem a cuinar. Anem a cuinar. Preparem-se. Val, Lluci, ara ens toca guisar, val? Mira, tu quasi vas tallant la ceba i jo mentre aniré tallant les bledes, val? He de dir que tant les bledes com les cebes com la creïlla són del nostre hortet, eh? Bueno, doncs anem fent això. Vale, ja ho tenim tot preparat. Genial, anem a tirar això, que així no tirem res, perquè això va a la compostera. Molt bé. L'orgànic a la compostera. I ara ja comencem el tema. El sofregit. El sofregit. Vale. L'oli. Vale. Un raig d'oli. Lluci, tirem ja la picaeta, perquè això ja està quasi. Sempre quan falta un poquet per acabar de coure, és quan se tira i se deixa coure un poc més. Quan tu digues. Jo ja la tinc bé. Això és el que millor, el que se queda pegat en el morter. Sí. En la mà. Ahí tens, en la cullera. Sí, tinc, dóna-li tu. Molt bé. Vale, ja tenim. I ara jo pelaré l'ou. A veure, ja tenim pràcticament els cigrons en salsa, que no sols se fan a Llíria. Els cigrons jo crec que en totes les cases, d'una manera o d'una altra, ni aquí li posa tomata, ni aquí no. Vull dir, en tota la comarca se'n fan. I aquí no li posa ceba. Ah, ceba no, jo sí, jo sí. No. Jo en casa li posem... això, tomata. Ma mare es feia, li ficava una miqueta de tomata. I l'herba, herbassana. Herbassana. És que se fica herbassana realment. Però que no ne tenia. Pot ser julivert. No, home, qualsevol. Això va bé. I en els cigrons, mira, herbassana i llorer també. En llorer també estan bons. I res, vull dir, després en la comarca n'hi ha més coses que són tradicionals. Però no sé si l'arròs en col i costelletes pot ser un dels que més se fa. Que bo! A les meves filles els agrada més l'arròs en col i costelletes que la paella. Sí, no, sí que n'hi ha gent que preferís això que la paella. Pregunta d'elles què faig, mare? Arròs en col i costelletes. I després a Llíria, a part del... Està bullint molt alt, no? Sí. Li baixem una miqueta. Sí, sí, ara m'ha baixat. A part dels cigrons, l'arròs amb bledes. L'arròs amb bledes també és molt típic. Ixe és el meu gendre. Ixe és el gendre. Que li agrada l'arròs amb bledes. Li encanta. Bon dia, jo sóc Elena. I jo sóc Joan. I som els nets d'Eutxenya i avui anem a fer congrets. Sí. Primer... anem a començar tirant la cassalla. I per això agarrem este gotet i anem a omplir fins ahir.
piques tu. El tirem al bol. I ara, dos mesures fins a ací d'oli. Estem posant cassalla, eh? Sí, però nosaltres podem menjar-ho, ja que quan es fica al forn l'alcohol s'evapora. Perquè la cassalla du alcohol. És un licor, no? Sí. Ara només queda donar-li forma. Sí. Saps quina és la tècnica? Primer fem una boleta. I després ahí la fiquem i amb els dos dits i donem forn. Bueno, Elena, ja tenim la feina feta. Anem a ficar-los al forn. Hola, sóc Alexandra Ussó, visc a la comarca Camp de Túria, la meva comarca, i us la volia presentar. La comarca Camp de Túria està situada a la conca mitjana del riu Túria. Tenim a l'interior les serralades de la Calderona i de Portaceli, aquest últim drenat per el barranc de Carreixet, que baixa des de Rebalsadors i Olocau per tot el terme de Bétera fins a l'Horta. Al segle XVIII, el Camp de Túria va experimentar un augment important demogràfic, segurament perquè tot el tema de la indústria, l'agricultura de regadiu i la construcció començaven a ser motors importants de la comarca. Van aconseguir que aquesta comarca anara augmentant demogràficament d'una manera molt exagerada. Com exagerada vull dir tota la urbanització que trobem a centres com Bétera, l'Eliana, Ribarrotxa, la Pobla de Vallbona. Dir-vos que els primers vestigis de civilització humana es troben a l'època del bronze valencià. En concret, tenim mostres com el Puntal dels Moros, a Nàquera, el Portitxol, l'Olocau. Ja posteriorment, en l'època íbera, tenim Edeta, la que actualment és Llíria. Val, us he parlat una miqueta per damunt de la meva comarca. En les meves companyes us ensenyaran algun plat típic d'ella, però jo vull explicar-vos o compartir amb vosaltres la figura d'un prohom que hem tingut a la comarca, que és Ferran Surriaga i Agustí, mestre de mestres, un gran pedagog. Ferran va ser una persona que, tot i estar educat a l'escola de magisteri en època franquista, ell va sempre tindre la intuïció i el desig de poder ensenyar als xiquets d'una manera diferent a la que ell havia après. Allò de que la letra com sangre entra no anava amb la seva forma de veure l'educació. Ferran, cap a l'any 62, va visitar un camp de treball al sud de França, on va tindre la sort de conèixer les pedagogies o els mètodes pedagògics de Clementine Freinet. Quan tornà a València, aquesta experiència seva va servir com a corda de transmissió perquè conjuntament amb la resta de companys, com la nostra estimada Carme Miquel, que formaven el grup de pedagogia de l'Orrat Penat, començaren a instaurar una miqueta el que seria el futur ensenyament en la nostra llengua. Un ensenyament arrelat al medi, un ensenyament on els xiquets i les xiquetes aprendrien de manera significativa i en valencià. Ferran, a més, cap a l'any 62, va organitzar la primera travessa de joves universitaris, que l'excusa era fer rutes per la muntanya, però a més poder dialogar, parlar en clau nacional i en clau social. Ferran, al igual que Carme Miquel, va estar al darrere als anys 70 i 80
de tots els cursos de l'ensenyament en valencià. Jo tinc un record molt entranyable de Ferran perquè he crescut amb ell. Ferran va ser president de l'Institut d'Estudis Comarcals, l'IDECO, Camp de Túria, i amb ell hem fet moltíssimes travesses i hem conegut la Serra Calderona. Hem conegut les passejades, hem conegut la toponímia, hem conegut el nom de les fonts, hem conegut la vegetació, la fauna, hem conegut llegendes. Ell ens ha fet estimar la terra, la serra, i sobretot ens ha fet estimar el que som com a poble valencià. Volia tindre aquestes paraules per ell perquè pense que persones com ell són fonamentals per a entendre la nostra història, la història del nostre país valencià. Bo, jo crec que Alexandra Ussó, presidenta d'Escola Valenciana, no haguera pogut trobar millor dia que aquest per a rebre un homenatge a Ferran Surriaga. Ens trobem a Llíria i així tenim uns plats típics del poble de Llíria que anem a veure com us han eixit, però a veure estos cuiners, com us han quedat els congrets? Jo crec que ens han quedat molt bé. Elena, tasta'ls, per favor. Què dius? Com va? Boníssims. Sí, sí, segura? Voleu tastar-los? Sí, però primer anem a tastar el que han fet les cuineres. Primer el sambarot. Vinga, comencem per el sambarot. Un pessiguet. També? A veure, xiques. A veure com agita això. Sí. A veure. A veure com està. Molt bo. Molt bo. Que bona la pebrereta. Boníssim, xiquet. Molt bo. I els cigrons en salsa. Jo tenia que haver-ho fet al revés, però en fi. Sí, però bueno, això és com l'aperitiu, no? A veure. Vaig agarrar el huet. Vinga, que mos falta fer un xin-xin. Tu no vas a tastar? Sí, sí. A mi m'agrada el huet. Molt bé. Ara hi anem. Xin-xin. Xin-xin. Molt bo. A veure. Està bo. Val? A veure aquest congret. Mira el congret. Agafa aquesta puntinya. A veure. Jo este que se trenca. És que se trenca. Mira que se trenca molt fàcil. Bueno, anirem en compte. A veure. Vaig a tastar primer. Jo este que està mig. És que s'han d'agafar en delicadesa. Molt bé. Mireu. Aquestes dues receptes les podeu trobar clicant en el PDF que acompanya el vídeo. I fins ací el Tastal Valencià. Moltes gràcies.